L'entrevista política. Bé, tal com en el ple explicava i manifestava, vull deixar clar que aquesta valoració és una valoració personal, com la que va fer el mateix director i pel càrrec que ostentem i que tenim, lògicament, però sí que puc dir també que la vàrem compartir amb gent del patronat a l'últim moment del final de la fira, diumenge tarda vespre, i que, per tant, lògicament, fas unes valoracions a partir de tot el que has sentit, percebut i has vist, no? Per tant, a partir d'aquí, doncs, estem contents, la veritat que estem contents. És cert que considerem que entre el 80% de tots els objectius que ens havíem proposat doncs els hem acomplert, per tant vol dir que encara n'hem de polir uns quants a nivell de comunicació. Vam creure que la comunicació havia millorat, lògicament vam apostar per contractar una empresa de comunicació en la que ha fet la seva feina, però podem dir i valorar que no n'estem del tot contents a nivell de haver estat presents a mitjans de comunicació a nivell nacional, a nivell català, i per tant fins i tot a nivell estatal, perquè no ens rendim és més, a Argentona sabem i hem manifestat moltes vegades que estem a l'Associació Espanyola de Ciutats de la Ceràmica. Doncs a través del mitjà virtual que tenim amb l'associació vàrem extendre que la Fira d'Argentona era 1, 2 i 3 de juliol. Els Terrissaires és un petit programa que anem arrossegant any rere any, que van a menys. És cert que la ceràmica s'està apartant del dia a dia en l'utilitari que tenim a casa, però tot i així la nostra funció i responsabilitat és que no minvi i potenciar-ho. És una de les feines de l'Associació Espanyola de Ciutats de la Ceràmica, poder donar valor a tot el que és la terrissa en el dia a dia, en la cuina, en el món de la jardineria, etc. I aquí és on és cert que ells aquí fallen, no? Fallen amb el producte que venen. Tot i així, el que ens estem repensant és la ubicació dels terrissaires. Per tant, apostarem per fer un canvi substancial i barrejar-los enmig de tot el que és l'artista. És a dir, fer un complement entre les dues vessants, la part artística de ceràmica i la part més de terrissa. Tot i que hi ha versions que són contradictòries amb el que pensem, que això està bé també, doncs que diuen que hauríem de recuperar el circuit tancat amb rodó. No ho tenim tan clar, pensem que el fet del circuit lineal ens ha afavorit també, ens ha anat bé. Començar per Puig i Cadafalch i acabar a la plaça de l'Església considerem que és un circuit que podríem continuar posant-lo a prova, fent canvis que hem anat veient, a nivell d'imatge sobretot, i de continuïtat, i per tant és el que intentarem apostar i posarem sobre la taula davant de tot el patronat perquè sigui el patronat que pugui dir la seva i poder-ho consensuar. Com he dit al principi, aquestes opinions són personals i ho hem de compartir amb el patronat. No ens havíem plantejat si en vendríem molt o pocs, la veritat, no era un tema que ens preocupés massa. Sí que ens preocupava que davant de la reacció de l'any passat, de la format 2015, aquest canvi de format, la gent ens preguntava si teníem el canti de l'any. Això ens va fer pensar que valia la pena fer un canvi, que és el que hem fet, és a dir, vendre el canti de l'any ja a la fira. Hi havia gent poqueta, però hi va haver-hi, i això cal també dir-ho, que ens demanava, que ens preguntava si el canti era beneït. Ja vam dir que no, llavors van dir que s'esperarien el dia 4 d'agost. Molt bé, jo em sembla que és molt lloable que hi hagi gent que vulgui el canti beneït. I que torni el 4 d'agost. I que torni el 4 d'agost, correcte. I per tant, com hem dit en el patronat i com diem, el que hem venut és el canti beneït i el 4 d'agost prendrem el canti beneït.